Estic molt emocionada de conèixer el Pau Gasol. És el meu jugador preferit. La Pau Gasol Academy és un campus esportiu que organitzem a l'estiu a Barcelona i que engloba des del bàsquet competitiu amb el programa Rising Stars fins al bàsquet d'especial olímpic, passant pel bàsquet formatiu amb categories d'infantils o de minibàsquet. Porto 4 anys venint a la Pau Gasol Academy perquè s'aprèn molt de bàsquet pels entrenadors, que són molt bons. Muy bien trabajado todos! I sobretot perquè jugues amb Pau Gasol, que és Pau Gasol. Yo estaré viniendo cada día a entrenar con vosotros y que me podéis preguntar cualquier cosa. Encantado y agradecido a que entrenadores como Aito puedan estar aquí enseñando a las generaciones jóvenes. Pueden coger ideas y más ilusión para practicar lo que están aprendiendo en este campo un poco más adelante, porque no es que lo enseño y ya está, sino que lo enseño y tienes que practicar, practicar, practicar. I think the kids look up to the things that we're teaching them and telling them, and our hope is that they take bits and pieces of that and take that home. El papel de la Fundación Gasol en el campus de Pau es inculcar a los chavales otros hábitos como la buena alimentación, la importancia del descanso y el bienestar emocional. El que més m'agrada del Pau Gasol Academy és que hi ha molta diversitat d'exercicis, des de tir fins a com superar. The best thing of this campus is to meet new people and meet other cultures. Getting knowledge from great professionals at high levels to help develop your game, meeting Pau, playing with Pau, so you play with people at a high level, which makes you compete harder and get better. Es una oportunidad única. I tell everyone to come, it's a great camp. Sí, crec que l'any que ve repetiré, perquè m'estic passant molt bé.